30.900! Són imatges d'ahir hora baixa al parc de Son Costa de Palmes, vivo moments de molta tensió. Un jove de només 22 anys pateix una intoxicació, comença a convulsionar i no respon ni tan sols a les assistències sanitàries. Era un pacient que estava amb una intoxicació, no sabem exactament de quines substàncies, però estava molt agressiu. Automàticament, i en trobar-se en situació de perill potencial, els tècnics del 061 activen el codi pànic. És un protocol coordinat per l'1-2 que activa les forces de seguretat quan el personal sanitari es troba amenaçat. No fa falta ni una conversa telefònica perquè l'ambulància s'ubica immediatament gràcies al GPS. El pacient va quedar ingressat a l'Hospital de Son Espases, on ha estat objecte de diverses proves per determinar què va consumir exactament. No hi ha resultats definitius, però se sospita que podria ser Spice, una substància sintètica i derivada del cànnabis que, tot i que no ha arribat a les illes de manera massiva, té uns efectes secundaris molt greus i ja ha provocat diverses intoxicacions. Els veïnats de Son Oliva asseguren que aquest episodi no és aïllat, sobretot als hora baixes. De matí, la gent major que passeja el seu canàs, després, a partir de les 3:30, canvia l'ambient. L'ambient és quan surten els nens de l'institut, de col·legis i tot. Què passa? Que després se desmadra. Això sí, destaquen també una àmplia presència policial.